platja a l'abast de tothom, la gestionem des de l'àrea de turisme. És un projecte, com he dit, boca insignia. Estem donant un servei a una sèrie de persones amb tota classe de discapacitats, una sèrie de persones que tenir l'accés a la platja, tenir el gust de banyar-se a les nostres platges, per ells és molt important i de la mateixa manera molt difícil. És per això que aquest projecte és el que dona aquest servei a aquests col·lectius i és el que estem treballant. Aquest any hem fet ja més de 500 banys adaptats, hem sigut finalistes en els Premis Eden. Els Premis Eden és uns premis a nivell europeu que aquest any el tema era accessibilitat. Intentar arribar a que el municipi sigui un municipi per a tothom i accessible per a tothom és un fet molt important, no? I nosaltres tenim claríssim que el nostre recurs principal és la platja i poder donar l'oportunitat a tothom de poder-se banyar i poder disfrutar d'aquest mar i de dies tan fantàstics com els d'avui, doncs ens omple molt i molt. Venim aquí perquè ens ho van receptar, perquè està operada del fèmur i aquesta platja és l'única de la que coneixem que fa 40 anys que venim per aquí, que està amb aquest sistema que està, vol dir que un 10 per l'Ajuntament. Estic molt encantada d'aquesta cadira que m'han portat aquí a banyar-me aquí a Sant Antoni de Calonge i aquesta cadira que seria amfíbia que et pots ficar dintre l'aigua sense haver-te de moure fins a dintre dels peus i les cames i tot aquí i és fabulós, això no ho hem vist mai enlloc, cap lloc que hem estat enlloc, m'agrada molt.